Continua activat el nivell roig de preemergència per pluges activades del passat dijous per la Generalitat Valenciana, ja que en segons indiquen les prediccions meteorològiques durant la jornada de divendres, podrien produir-se tronades que des d'Alacant aniran arribant fins al sud de Castelló al llarg de la jornada. L'àrea més probable de tindre les pluges més importants fins a mitja vesprada podria ser la meitat nord de València, que inclou la part esquerra del Xúquer fins al riu Palància aproximadament. Degut a esta gota freda que des de dijous descarrega en tot l'est peninsular, l'Ajuntament d'Algemesí suspenia l'activitat educativa tant dijous com divendres, així com l'activitat esportiva, i tancava el poliesportiu i l'estadi municipal. A més, des del consistori recomana evitar els desplaçaments innecessaris en vehicles i creuar amb molta precaució els parcs i jardins si no es poden evitar. Tot i que en la jornada de dijous en la nostra ciutat sols es van arreplegar de 9,2 litres per metre quadrat, a últimes hores de la vesprada arribava fins al riu Xúquer una gran quantitat d'aigua provenent del riu d'Albaida, que al mateix temps havia rebut l'aigua dels rius Canyoles i Clarià. Tota aquesta aigua arrastrava una gran quantitat de canyes arrastrades des de dalt. Pel que fa al divendres, fins les 12 de migdia havia plogut en Algemesí al voltant de 20 litres per metre quadrat. Des d'Inforatge.es, Jovi Esteve assegura que demà dissabte, tot i que la situació tendirà a anar perdent força de manera progressiva, el dia encara presentarà un aspecte gris i apagat, amb abundant nuvolositat i pluges que podran aparèixer per qualsevol punt la primera meitat del dia, però que per la zona del sud de València i nord d'Alacant tendiran a ser més persistents, fins i tot localment fortes. De vesprada la situació anirà millorant, llevat d'este sector que seria l'última zona on les pluges tardarien més en retirar-se.